Llibre dels Salms. Capítol 125, versets de l'1 al 5. Pau a Israel. Els qui confien en el Senyor són com el mont de Sió, que no trontolla, es manté ferm per sempre. Així com Jerusalem està envoltada de muntanyes, així el Senyor rodeja el seu poble des d'ara i per sempre. No deixarà caure el domini del pervers sobre l'heretatge dels justos, no fos que els justos allarguessin la mà cap a la maldat. Tracta bé, Senyor, els bons i els de cor recte. Però els qui es desvien per camins tortuosos, els envia el Senyor amb els malfactors. Pau a Israel.